Hem d'anar fins al 1188 per trobar el naixement de la nostra vila, quan Alfons II, rei d'Aragó i comte de Barcelona, mana la construcció d'uns molins hidràulics que són els que donaran nom a la vila. Per decisió reial, els molins quedaran sota la responsabilitat de Bernat el Ferrer, amb la condició de viure-hi per poder tenir-ne cura. D'aquesta manera es posava la llavor del que seria la futura vila, i així va ésser. Doncs al cap de 20 anys, adoptar el títol de vila i se li atorgà llicència per tenir parròquia pròpia. La vila passa per diverses mans, fins que el 1430, Alfons el Magnànim cedeix la vila a Galceran de Requesens, passant a ésser la baronia de Molins de Rei. Galceran va ésser qui va manar la construcció del palau a meitat del segle XV. Una manera més per fer evident la presència del seu poder a la vila. Des de la meitat del segle XV fins a la marxa de la família dels Requesens a la cort de Madrid, el 1564, el palau viu una època esplendorosa. No en va, s'impregna de l'ambient de cort reial amb tot el que això implica. Però a partir de la marxa dels Requesens, i en aquests 6 segles de vida fins avui, el palau va patir tota mena de vicissituds. Les crescudes del riu Llobregat han estat la causa de grans perjudicis. Nombroses riuades amb la conseqüent inundació del palau s'han documentat en el decurs de la història. El cop molt dur de l'edifici esdevé amb la Guerra del Francès. Juny de 1808, l'exèrcit francès crema molts edificis del poble. El palau queda greument afectat. El palau refà les parts malmeses en el mateix segle XIX, seguint uns criteris estilístics i uns objectius funcionals molt diferents. Va ésser utilitzat com a caserna i hospital. Tot i aquesta vida tan agitada que he tingut, aquí em teniu. I avui que estem de festa, avui que celebrem Sant Miquel, per sort he pogut veure i viure totes les festes majors de la vila.
Thank you.